estan? Benvinguts a Ser Empresarios, un programa que cada setmana els acosta una mirada diferent del CEO, de la persona que està al front d'alguna de les moltes companyies que formen el teixit empresarial de la Safor. I ho fem, com sempre, de la mà de SIG Business and Marketing School i de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la SAFOR. I avui, precisament, entrevistarem una persona que té molt a veure amb el món de l'associacionisme empresarial. Ell és president del Cercle d'Economia de la SAFOR, és vicepresident de FAES i, a més, és CEO de l'empresa AUPA Hogar, situada a Albaida. Ramon Soler, benvingut a Ser Empresarios. Hola, moltes gràcies per convidar-me. Bueno, Ramon, ens hem vingut a Foment, a Gandia, que també és la seu de FAES, de la Federació d'Associacions d'Empresaris de la SAFOR, i d'allò en començar, que vostè està molt arraigat, molt vinculat a l'associacionisme empresarial. Per què? Què és el que li aporta a aquest tipus d'iniciatives? No sé, eh, suposa que va en la forma de ser, no? és a dir, la forma de, és una forma d'ajudar, una forma d'incentivar, de de, de forçar que la gent faci coses, que les empreses, i després al final és com una associació, com si fos Càritas o com si fos a qualsevol, al final té ha que haver algú que que manage, que faci, que les, les, situacions, les situacions no venen soles, ja ho saps, les situacions tenen que provocar-se. I és una forma de, de provocar-ho, també és una forma d'evadir-se, és a dir, em relaxa moltíssim. És, vull dir, diu, ho fas a disgust? No, és que ho faig a algú. Si fos a disgust no ho faria, no? I, I em divertisc, i com em divertisc, doncs ho faig. Vostè ho ha anomenat, jo li ho he sentit en algunes ocasions, a vostè li agrada ajudar-te a aquesta vocació. I vinculat al món associatiu, empresarial i a la seva pròpia empresa, quan vostè parla d'ajudar els altres, de què està parlant? Què pot aportar Ramon Soler a, bueno, al seu voltant d'empresarial, so... social? Primer, una cosa molt important, l'empenta. Un ha de tenir empenta i ha de tenir força per apretar. No desanimar-se, perquè això aporta molt desànim, tindre la suficient voluntat de no desanimar-se i entre l'adversitat doncs, tornar a superar i tornar a fer les coses, perquè n'hi ha adversitat, adversitat n'hi ha en tots els llocs, vull dir, en tots els associacions, en l'empresa, en la vida normal, i les adversitats les tens que superar, i les superes. I, i ajudar, doncs és que és una forma de de, jo sé, de compartir el que ja has après. És a dir, alguna vegada, les experiències, l'edat el dona experiència i d'alguna manera, o siguin positives o siguin negatives, negatives tu les transmets i les compartisses. I aquesta forma de compartir pues, doncs m'agrada. M'agrada i després aprens après moltíssim de les persones. Eh? Vull dir, dir, eh? també hi ha una part d'egoisme, eh? perquè quan tu estàs, també el de debat també sap molt més que tu, moltes vegades. Molt més que tu. No moltes vegades, quasi sempre sap més que tu. I també aprens. I és una forma d'aprendre. Jo, jo ho he fet sempre, vull dir des de, ben, des de ben jovenet que ha estat en el món associatiu, però ben, ben, de jovenet, molt jovenet, i, i, i és una forma d'aprendre i una forma de, de compartir coneixements. Sí? Uh -huh. eh, molta gent es preguntarà, Ramon Soler té la seva empresa a la veïna comarca de la Vall d'Albaida i no obstant està molt involucrat en el món associatiu empresarial de la Safor. Per què? Per què jo acaba entre les dues comarques? Perquè jo visc així, sí. és a dir, jo la família, de eh, quan vaig... Quan vaig, va, quan vaig vindre de, de Barcelona, i vaig treballar a Barcelona, vaig vindre. Era... Teníem que decidir, no? la família tenia que de decidir a on anem. I la meva dona havia viscut en Gandia i van dir, doncs, pues, en Gandia. I ja coneixem Gandia perquè els meus sogres tenien un apartament. Sí, bueno, n'hi havia una relació i se van vindre a viure a, a, a Gandia i ací visc. I a més està al costat, vull dir, el ball de Gandia és... Moltes vegades, jo t'ho diré que moltes vegades al dia em faig dos o tres viatges, eh? perquè si tinc algun acte o tinc que anar a algun lloc o tinc alguna reunió, vaig bé i com avui per avui eh? la comunicació és tan fàcil, doncs pues, ni, ni, ni t'enteres. Bueno, parlem de la seva vessant com a CEO. Vostè comença la seva trajectòria empresarial molt jove, estudia peritatge tèxtil i a només de 9 anys s'incorpora a l'empresa familiar de Toalles la Bruja en Albaida. I només un any després, un jove Ramon, amb només 20 anys, se'n va de director a una empresa de filatura a Sitges. 21. Que... Acabar la mili i acabar de la mili. Vull dir, en 21 anys, quan vaig acabar la mili, em van dir, la família em va dir, t'ha ha tocado, I, i cap allà. Una empresa de filatura a Sitges. Com viu vostè aquest moment en què li diuen que has de fer-te càrrec d'aquesta empresa? Acollonat. No sé si es pot dir en la tele, però... <laughs> però i assustat perquè l'edat és la que he era una empresa de 250 treballadors, que era, que era, era una època, tinc que dir-te que molt complicada, este, i, de la crisi o entrant, i sin i entrant, el món eixia de la crisi del, del 78-79 per del petroleo, i nosaltres en Espanya entràvem en la crisi, estàvem molt, molt en crisi, i, i conflictes, vull dir, arribaves a un món de conegut. Tècnicament sí que ho coneixia, perquè tècnicament ho coneixia, perquè ha viscut tota la vida, i jo m'ha criat baix de les màquines, vull dir, des de... som d'una generació que de ben jovenets doncs anava, no n'hi havia aquest conflicte. És que som massa joves. Doncs pues, les vacances te les passaves treballant. Treballant no, jugant i treballant. I estaves, vull dir que tècnicament estava, però en preparació no en tenia. I allò era, era una aventura i una muntanya enorme, però enorme, enorme. Com lidiava amb totes aquestes transformacions socials, laborals? Hi havia moltes vagues aleshores, als anys 80. Com lidiava un jove director amb tota aquesta situació? Doncs pues mira, em vaig deixar barba, perquè <laughs> pare que era un poc, més major, i, i, i lidiava com podia. Vull dir, perquè era una època, jo puc dir, que em passava em passava, las no era raro a la semana que no tenía algún lío, magistratura, no sé qué, alguna vaga. Era era un conflicto permanente, era una época muy conflictiva. Pero bueno, pero van traure endavant, van traure endavant, com van en poder, van treure endavant y y patín, patín. Me va che contar una una anécdota de yo me van a solter. Y yo sóc dels que passe em passava 24 hores darrere de 24 hores, però una darrere d'altra, eh? vull dir, allí no hi havia descans en, en, en l'empresa, però 24 hores de 24 hores, si menjava el que em portaven les secretàries, Portem un bocadillo, no sé què. I, i la que és la meva dona ara, que era la nòvia, em fa, diu, tindrem que casar-se eh? perquè o en cases o en morts, vull dir, no, no hi havia solució. Però perquè veig l'anècdota de la marxa que portàvem, no? i així va ser. Eren uns anys en què vostè també tenia inquietuds polítiques, va fer un acostament a Convergència i Unió, tinc entès que fins i tot bueno, va, va entablar una certa amistat amb el president de la Generalitat d'aleshores, amb sí, Jordi sí, Pujol. Sí, sí, sí. Com recorda aquella etapa? És una època molt diferent a la d'ara. Era una època en la que, en la, que la, la política era molt, molt personal, molt com, com t'anava a dir jo, es tractavenes els problemes, eh, els problemes diaris, és a dir, no n'hi havia aquesta politització tan complicada, és a dir, el que es feia es feia perquè l'empresa ho necessitava o la societat ho necessitava i en el cas de, de Jordi Pujol, doncs, bé, jo l'he conegut fins, fins a fins a que va ha passat el que ha passat. Vull dir que ha sigut un dels meus traumes. Jo he tingut dos traumes principals en la vida, eh? que són el de Jordi Pujol i el de Juan Carlos. I aquests dos traumes, jo era pujolista o juancarlista i la vaig cagar. <laughs> eh, ho sé moltíssim, però la vaig cagar. Però bé, bueno, eh, la, la, vida és, la vida és com és i ja està. I ha tingut molt de tracte, eh, tenia molt de tracte. Jo vaig ser, ha sigut molts anys militant de Convergència, molts anys, i, i Pues pues era es que era es que era molt diferent, de veres, es que diria que era més propera a la política, és humana, es, es que, molt molt humana, molt humana, gent que ni havia un problema i se solucionava i se pensava en es en lo que en les repercussiós que tenia cada decisió eh i era era una cosa era diferent. Ara, ara, ara no és diferent. Ara se decidixen coses eh que després no analitzen quina repercussió va tindre en les diferents extractes, és a dir, tots són enemics de tots, això, i això no, i això no, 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 no és com era, és, és un poquet com, més complicat. Tornant a la seva etapa en Catalunya, 15 anys després d'incorporar-se a l'empresa de filatura, l'empresa tanca, sí. en diverses circumstàncies... Va ser no molt fàcil, va la crisi del 90, dels 80-90, en què el petroleo, doncs, les energies fan... Un... Paregut al que ha passat ara, però molt més prolongat, les empreses de consum, de consum energètic intensiu, eh, no poden competir contra el mercat exterior, contra Turquia, Pakistan, la Índia, Xina, no poden competir i van tancant-se una darrere d'altra perquè, perquè el mercat no... no això, eh, la crisi del cotó és una, passa una crisi d'un sens molt complicat i al final, com l'empresa no rentava, doncs, se decidís tancar-la i ja està. Vull dir, no ha, vull dir, les, les empreses tenen que entendre que naixen, creixen i, i si no van bé, moren i tornes a fer una altra cosa. No? Vostè torna a Albaida, o a la Safor, en l'any 91. 91. I posteriorment, eh, tres anys després, és quan crea la seva actual empresa, Aupa Hogar, Exacte. també a Albaida. I la primera pregunta que tinc per a vostè respecte a aquesta empresa és el per què deixa nom, per què Aupa Hogar? Per què em sorprèn molt, Ramon? A veure, eh, no sé si ho gasteu, però normalment, quan el país va per exemple, l'Aupa, o quan ho operat més, és normal, és gastar-ho, no? I doncs opa, per, per, per per una forma d'animar-se, no? de fer així. Fer... A més, té, són eh, les dues inicials. Mira, jo quan creia l'empresa, perquè per la, la meva germana no treballa, i li plantejo, jo soc, eh, soc molt, molt de fer moltes coses, però la constància, després seguir-les me costa moltíssim. Eh? Jo soc molt d'arrencar, de, però després necessito algú que me vaig acompanyant i vaig fent. I la meva germana fa aquest paper, d'acompanyar-me i de fer. I coincidís també en els, en els inicials dels meus nebots, que és Aurora i Pablo. Entonces, entre el, això i entre una cosa i l'altra, tot avant, i tot es va fer. És com, com un cri d'ànim, no? Com un cri d'ànim, exacte. exacte, exacte. Bueno, una empresa que es dedica eh, sobretot a fabricar roba tèxtil per a la llar, però que té un client pràcticament i exclusivament estranger, o sigui, un client de fora d'Espanya. Per què s'ha especialitzat tant eh, la seva empresa en, en exportació, en aquest cas? Bueno, nosaltres exportem més del 90% de tot, tot, el nostre producte és tot d'exportació. D'alguna manera, perquè nosaltres vam, vam agarrar una línia de molta especialització. Vam agarrar molta especialització, moltes quantitats de producció, molta quantitat de producció, i això al mercat nacional no n'hi no ha mercat. Aquí el mercat nacional està molt, molt segmentat, molt, molt xicotet. I llavors doncs, el que vam agarrar i vam dir, el mercat, el mercat europeu, sobretot el mercat francès, alemà, belga, anglès, que són mercats de grans superfícies i això és el que ens fa ser molt més rentables. Molt més rentables, ens disminueix, perquè nosaltres al final el que fem en AUPA és fer molta producció, molta producció, treballem uns marges molt reduïts, perquè el mercat és el que és i treballem uns marges molt reduïts, però fem molta producció, i eh, molt àgil. Llavors, aquestes grans quantitats ens fan ser molt bons en el producte que fem, molt especialitzats, i ens ajuden a, a funcionar d'una manera. És un, poquet, és un tema d'especialització exclusivament. A UPA Hogar dona bueno, crea feina al voltant de 160 llocs de treball directes i indirectes, i una de les seues màximes és l'utilització de la innovació de les noves tecnologies. Jo li preguntaria a Ramon quins beneficis li aporta a l'empresa estar a l'avantguarda en noves tecnologies? No sé si amb algun exemple pràctic podem entendre-ho encara més. Bueno, mira, eh, vaig, a, vaig a fer que nosaltres eh, tinguem diversos patents. Nos, la, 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 la nostra necessita fer diversos patents. No? I vaig a un cas que m'està passant ara, en aquests moments. I vam fer fa quatre anys, vaig, vaig fer una patent d'un producte d'antixinxes i antiàcars i antixinxes. Una patent que la vaig fer, la tenia en marxa, però no acabava de funcionar, no, no, no acabava de... acabava perquè era molt, molt especial per a un producte, per a un tipus de, de, de bitxo determinat i no, no acabava de quadrar. Però pues mira, ara en aquests moments, en aquesta situació que està passant en França, en el tema del xinxe, doncs, pues bueno, estem, des, desbordats. Vull dir, desbordats és desbordats. Desbordats és que no cobrim, eh, no sé si serem capaç de cobrir les, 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 eh, les comandes que tinguem en, en si és un cas, hi ha tres casos, altres patents que fem. És a dir, a, a, la tecnologia i la innovació el que el fa, moltes vegades estan dos fracassos. Eh? La innovació té aquest problema, eh? que moltes vegades fas moltes coses que es queden en la caixó o que es queda, o les desarrolles i és un gasto que es queda allí. Però a vegades la Casartes, pues mira, la Casartes t'ajuda a, a lo que el dia al principi, no? Es decepcions, pues i s'ajuda a a, bueno, pues a continuar a altra A no? A upa, a decepcions, evidentment, i, i a la innovació. I tecnològicament, perquè d'alguna manera, al fer grans produccions, l'única manera que tinguem de poder controlar el dia a dia és en tecnologia és a dir, no mos queda, no mos queda una altra. La seva empresa va saber aprofitar un moment molt dolent i molt extrem com va ser la pandèmia, la pandèmia del Covid eh, per a reinventar-se i per a situar-se molt bé en el mercat amb la fabricació de mascaretes i de bates sanitàries. Van fabricar vostès milions de bates sanitàries. Milions, milions. Literalment milions. Vull dir, va ser una situació, una situació pues d'aprofitar-la, no? Eh, vull dir, nosaltres, ah, mira, te a passar, jo t'explico per què, què comencem a, a fer el tema de, de mascaretes. Eh, Rafa Juan em quidera i em diu, tinc problemes en fàbrica que no trobo mascaretes, abans de, abans de que ens confinaren, tinc problemes que no tinc mascaretes i no sé què fer. Diu, li dic, com sempre, li dic sempre, no preocupes. Jo la paraula no el preocupes la tinc en la boca sempre, perquè intent, perquè tens que fer això, no? perquè no pots generar problemes, al final tens que... Solucis, buscar solucions. Buscar solucions. I la gent no et preocupes que tinguem. I vam començar. Vam començar a vam començar a buscar teixits, a ITEX, parlant en ITEX, tens me analitzar aquestes mascaretes perquè i fer combinacions de teixit, que més o menys tècnicament ja saps com ha de fer-ho. Eh, fe? Amb tela. Tela, eh? tela? En tela, en Vam començar en tela. Vam començar en tela. En la tela que tenia, en les tècniques que tenia en fàbrica, va dir, anem a fer. Va enviar al laboratori i text ens ho va fer. Mira, aquesta combinació és bona. I vam començar a fabricar. Vam començar a fabricar i primer ho vam fer nosaltres i després ell va crear, no sé si se'n recordeu de... de Te'n recordes de lo de... Mascaries a Gogó, sí, este, sí, el sí, grup sí, este? Sí, sí. Pues les tales que feien eren nostres. Vull dir, nosaltres anàvem, anàvem tallant i, i van i subministrant, i subministrant, i subministrant. I a partir d'ahir vam començar també a entrar-nos eh, pues, gent que coneixes de conselleries, o gent, clients que coneixes, nostres proveedors, que pues, un proveedor de Castilla la Manxa ens va quedar, mira, un... m'ha posat en contacte amb mi la conselleria que tenen problemes i després pues, anem a fer bates. I vam començar a fer bates, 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 vam muntar una planta de, de fabricar bates brutal, enorme, vam fer sales, de, sales blanques, bé, bueno, vam fer de tot i, i vam invertir en maquinària i vam estar, hasta que es va acabar. I quan es va acabar, pues diu, a, volver, a tornar a fer el que, que, que fem, fem. xiquets. Mm -hmm. I així anava estar. Ramon, té dos filles, Alba i Marc, que bueno, eh, han buscat eixides professionals que resten a veure amb el món del tèxtil. El dia que vostè es jubile, què passarà a Aupa o hogar. No sé si això ja ho ten en el cap. Sí, tinc un, tinc un nebot que, que, que assumirà la, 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 la seva

no, no tinc i, i ser problema. I a més disfrute, jo en l'empresa disfrute. Una altra cosa és que físicament no puga, però això ja vindrà. Vull dir, jo per ara estic en una edat que no em queda molt per jubilar-me, no, oficialment, però de jubilar-me això no, va ser que no. bueno, eh, parlem de temps lliure, que, bueno, que és una cosa que, que un ha de tindre sí o sí per aportar el ritme que porta vostè en l'empresa eh, té dues aficions, sobretot. Una d'elles... Bé, bueno, les dues tenen a veure amb la seva habilitat amb les mans, és molt manites. Eh? Una d'elles és el cultiu, li agrada cultivar doncs, les seues fruites, les seues verdures. No sé si ho fa a casa, si ho fa per a consum propi o, o més enllà. A casa, a casa i després per a repartir. És a dir, eh, en, en, casa tinc, a més tinc, eh? pues, tinc, com visc en el camp en Marxuquera, pues, tinc, tinc, un tros de camp i allí cultive i en faig experiments, pues, ara eh, tinc plantacions hidropòniques. Mira, ara, en el tema de plantacions hidropòniques, ara hem muntat una plantació hidropònica per Caritas. Una passada. Al, al CAI, al Centre Carita, Integral. Hem muntat allí una, una plantació hidropònica per a enciams, per a enciams, per a, per a els que consumissin ells, i a veure si puguem fer-ne més per a poder treure diners. Parla en per a... plural, però ho ha fer vostè, no? Sí, però ho han fet. <laughs> jo sempre parlo en plural, perquè ho han fet. Vull dir, hi ha gent que ajuda moltíssim, eh? N'hi ha gent que ha fet l'estructura, n'hi ha altra gent que ha muntat, ha fet esforats, i al final t'anaves a fer el que tu dius, de manites a muntar-ho, a posar que el nivell estigui bé, que tot estigui correcte, i posar-ho en marxa. I en casa faig el mateix. En casa em munta pues, Se me ocorreis béch algo que algo que m'agrada, eh mi per exemple el tema de renovables, a mi m'agrada moltíssim. Sí, ara parlarem deixa segona fisiòs sí, igual. Moi <laughs> acabar acabaran els cultius, el que arriba del camp a la taula, també passa per les seues mans a l'hora de cuinar-ho, i ho jo dic perquè la seva filla Mar eh és una chef del seu propi restaurant a València, no sé si ese ese ar de cuinar li ve de vostè, de sa mare, no, d'algun de, de, de familiar? De, de, sa mare, de sa mare, de sa mare. Sa mare cuina molt bé. Però, bueno, li, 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 li han... Jo no sé. Jo no sé res de la cuina. Res. Me sé, me, vaig a dirte te me sé la teoria. I, uh -huh. entonces, em poso el pego, quan estic en algun dinar per fer la broma, pues com me sé totes les receptes i tot això, pues jo les explique i es burlen de. Bueno, <laughs> La nova dona i les meves filles es burlen perquè em diuen... És es que... No l'has a tu? Però me sé la teoria, eh? La teoria me la sé. L'altra afició, com deia vostè, les energies renovables. Explica'ns com les utilitza, què és el que li agrada de les energies renovables. No sé si ens pot posar també exemples pràctics de, de com arriben les energies renovables a sa casa. Bueno, mira, per principi, la primera instal·lació de venta a red d'energia renovable que es fa a la comunitat valenciana les dues primeres són meues, una en la fàbrica i una en casa. Energia fotovoltaica. Les, les, les primeres, és a dir, el 2001, que és on va ser la primera instal·lació, vam muntar una instal·lació en fàbrica i una instal·lació en casa. I, però, perquè sí, m'ha agradat, agradat, sempre m'ha agradat moltíssim, m'ha agradat, la mecànica m'agrada molt, vull dir, la mecànica m'agrada, vull dir, és una cosa, me relaxa moltíssim, me relaxa, vull dir, perquè per, faig una cosa, este estiu volia modificar, aquest estiu en vacances, com volia modificar la planta d'energia solar de casa, i què, vaig, què me va ocorrir? Doncs pues me la vaig desmuntar, me la vaig transformar, me la vaig... I van vindre els, els electricistes que saben, van vindre a muntar la nova, la vella la estava modificant. I això me relaxa. I me vaig passar una setmana de lujo, vull dir, suant com un salvatge, però... me vaig passar bé. Aquesta part, part m'agrada. Eh, me faig coses. Jo dic, mira, en casa tinc un, en casa tinc una, una, una torre d'energia eòlica que me la vaig dissenyar, me la vaig fer, me la vaig construir. bueno, construir tampoc. Un, ami, un taller d'un amic meu li vaig dir, tens que fer-me estos ferrets, li vaig fer els planos, més batallar, però ja me la vaig muntar. Ja. I aquestes coses, pues, és la forma que me desconnecte totalment. No pense absolutament en res. Me vaig al camp, no pense en res. Me'n vaig a fer coses com manites i se m'oblida tot, absolutament bueno, tot. Bueno. Té alguna cosa en ment ara mateixa en el camp o pel que fa a les energies renovables? Ara regables, estic fent, ara estic fent un invernadero. En sa casa? En casa. Estic cost... estic... Ja m'ha cost... preparat el material per muntar-me un invernadero. Ja hi estic. Estic. I això és la faena dels caps de setmana per desconnectar mm -hmm. Eh, Ramón mirante enrere la trayectoria empresarial tan larga que ha tingut eh, diría que se le ha quedado algo perfecto pendente, pendiente algo que bueno que ahora ya no es el momento de cero porque arriba bueno pues eh, la vida pasa y son etapas algo que vos te diga yo se me va a quedar pendiente no sé si a nivel personal o profesional no sé no no te diría que no sé yo creo que no ho sé. a, nivell, a nivell professional, crec que ha fet el que, el que m'ha agradat i com m'ha agradat. I haver pogut fer coses, més coses, sí, però ha anat al meu ritme. És a dir, eh, la vida m'ha ensenyat que, no puc estirar, no puc, que quan has més el braç que la mànega me se'n torna en contra, doncs no estiré més el braç que la mànega i vaig al meu ritme. És a dir, creix el que puc créixer, i vaig al ritme que aquell no... No demane més de lo que jo puc abarcar, perquè això me genera conflictes, me genera situacions personals que no les vull viure, i, i jo, jo crec que això és la... Una de les... Això és eh, no voler forçar... Eh, la vida no n'hi ha que forçar-la, n'hi ha que anar al ritme que te puga que portar. Si la forces, vas a tindre problemes. No val la pena. No val la pena. La vida és molt... La vida, la vida se'n passa en no res. I n'hi ha casos... I després, conforme vas fent major, vas veient amics i coneguts que quan has començat a, a disfrutar de la vida, puf, se n'ha anat. I això és una... Però tot això de fer. Sense fer mal a ningú, així, en la vida l'únic... Jo, jo l'únic consell que dones diu no facis mal a ningú. I mm això -hmm. és l'únic consell que tens que donar. No dones, facis mal a ningú, fes la teva vida, i punt, a pelota, no té més volta a la cosa. Vostè sap que en l'actualitat eh, bueno, es té molt en compte eh, el tema de la conciliació familiar i laboral és una situació que abans no, no es tenia en compte. Vostè em contava l'anècdota que la seva dona Rosa Mari va dir anem a casar-nos perquè si no et mors. Eh, no sé si va estar el temps suficient amb les seues filles, amb Alba i Mar, o la seva dona va haver de fer aquest paper. Com, com conciliava? La meva... Jo no he conciliat mai. ha tingut... Primer perquè sempre m'ha dedicat al 100% a, al negoci. I després perquè no era... No era... No era, no la... era el que és ara, no? No, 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 no. n'hi no, no havia la mentalitat que, que és ara, que és un error. jo crec que està molt bé que la gent concili. Marit, marit i muller, vull dir que concilien els dos i en aquella època no conciliava. I jo no he conciliat res de res de res. D'això s'arrepentix? M'arrepentix? Arrepent... Doncs pues... pues no ho sé, perquè com no puc tirar darrere, no puc arrepentir-me. Perquè no puc tirar darrere, no, no, no serviria de res que m'arrepentira. Per no? Però considero que han criat bé les filles, que es... que es guanyen la vida per elles mateixes, que són molt independents, que i, que, I després una altra cosa, tenen casa oberta, eh? vull dir, jo soc de... Jo soc, oh, la meva dona jo som molt de... Acollir, saps com de, acollir, acollir, de, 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 de casa és per tots, que no es compliqueu la vida, que si n'hi ha algun problema assistem per, a, per arreglar-ho. I ja està, és que no pots fer, és que no pots fer. Molta poca, molta cop, poca cosa més pots fer. Ramon, estem acabant. Com li agradaria que fos el seu futur? Ah, com futur com el meu, pues jo què sé, com ara, eh, actiu, fer coses, viure en la família, eh, és que no pot no pot ser d'una altra, altra manera, no és dir. Jo, jo jo considero, jo jo estic de veres, jo estic content de com ha, de com ha viscut, m'agrada, m'agrada com el que faig. I, i crec que és que no pot, jo crec que no es pot aspirar a molt, a molt més. Vull dir, que les coses vagin mitjanament bé en les dificultats, és a dir, no pots esperar que siga, que siga al 100% tot bé, és dir, la vida té moltes dificultats i les tens que superar, però, però, en alegria, vull dir, al final, escolta, aquesta vida n'hi ha que, ha que viure-la, viure la viu en condicions respetables i ja està, i no, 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 crec, vull dir, i fer-me, i, fer bé, i sobretot una cosa, que, això sí que ho tinc, i ho tinc dit als meus fills, no molestar a ningú. És a dir, la meva obsessió és que no vull molestar a ningú. vaig fer-me major i quan vaig major vaig pensant, dic, no molestar, és a dir, no, no ser una molestia per a ningú, això és l'important. Pues, Ramon Soler, moltíssimes gràcies per acollir-nos avui en Foment, que és la seu de FAES, on vostè està integrat, i per contar-nos part de la seva història personal i professional. Gràcies. Molt bé, a eh? Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos a Ser empresarios.